Hola a tothom! Avui tornem amb un nou vídeo on parlarem de coses que potser tens mal enteses sobre l'accés a la universitat. Sobretot recorda que per entrar a qualsevol universitat pública catalana o a la UVic hauràs de fer sí o sí la preinscripció. Per tant, si la vols fer, tot el que explicarem avui és superimportant. Rosa, sin tarjeta, se la mando a tu gata, te la tengo. Primer de tot anem al dubte més freqüent. Qui entra abans a una carrera? La persona que té més nota o la persona que, encara que no té tanta nota, ha posat aquesta carrera en primera opció en el seu llistat de preferències? Doncs sempre entra abans la persona que té més nota, encara que n'hi hagi una altra que l'hagi posat en primera opció però tingui molta menys nota. Un mite que corre sobre l'accés a la universitat és que es guarden places pels alumnes que han fet un cicle formatiu de grau superior, però això no és així. Tampoc és veritat que a l'hora d'assignar les places a les carreres tinguin preferència per entrar abans els estudiants que han fet batxillerat que els que han fet cicle. No és el mateix fer la preinscripció a la convocatòria ordinària que a l'extraordinària. Per què? Doncs perquè si la fas a l'extraordinària et pots trobar que hi hagi carreres on ja no hi hagi places lliures perquè s'hauran omplert a la ordinària. I, per últim, si fas una PAP, prova d'aptitud personal, en una convocatòria ordinària i la suspens i llavors et vols presentar de nou en aquesta PAP a la convocatòria extraordinària, ja hauràs de fer la preinscripció extraordinària també. És a dir, un exemple, si fas la PAP de mestres de l'abril, la suspens i llavors et tornes a presentar a la del juliol, que és l'extraordinària, llavors també t'hauràs de presentar a la convocatòria extraordinària de setembre de la preinscripció universitària. Espero que t'hagi anat de perles aquest vídeo i que ens deixis un like com una casa i també deixa comentaris si vols que comentem alguna cosa sobre aquest vídeo. A part d'això, sobretot subscriu-te al nostre canal i fes clic a la campaneta de notificacions per rebre'n una cada vegada que publiquem un nou vídeo. Gràcies per tot i molta sort a l'accés a la universitat!